L'Institut Ramon Muntaner és el centre públic més antic d'Espanya, amb més de 180 anys d'història, però alhora és un institut modern que impulsa les noves tecnologies, amb una educació de qualitat que pretén formar alumnes magníficament preparats per cursar estudis posteriors. Els resultats acadèmics ens avalen. Tenim un projecte educatiu que té com a objectiu assegurar el creixement personal i social de tot l'alumnat. Formem ciutadans a través d'una multitud de projectes i activitats de servei comunitari. L'alumnat experimenta i protagonitza accions de compromís cívic, actuant com a ciutadà i posant en joc els seus coneixements i capacitats al servei de la comunitat. Experiència, futur, organització, ordre, responsabilitat, cordialitat, respecte, cooperació, exigència, esforç, constància, són paraules que defineixen la nostra comunitat educativa. L'equip docent de l'Institut Ramon Muntaner treballa perquè l'alumnat pugui créixer com a persones i formar-se des d'una perspectiva integral, respectant i atenent la diversitat des de totes les vessants possibles, tant d'alumnes que necessiten un reforç com d'aquells que requereixen potenciar les seves notables aptituds intel·lectuals i acadèmiques. Aquesta voluntat de personalitzar l'ensenyament es concreta no només en la tasca docent duta dia a dia en l'aula, sinó en l'oferta d'un seguit d'activitats que permeten que l'alumnat vagi trobant el seu camí personal. L'aspecte del centre, pensat arquitectònicament com un claustre monàstic, dona una sensació de recolliment i acolliment que pot aportar a l'alumnat la seguretat i calidesa de trobar-se en la seva pròpia llar. Els estudis que es poden cursar al nostre centre són l'educació secundària obligatòria, és a dir, l'ESO, el batxillerat diurn i nocturn en les modalitats de tecnologia, ciències de la naturalesa i la salut i humanitats i ciències socials. El cicle formatiu de grau mitjà d'atenció a persones en situacions de dependència. El cicle formatiu de grau superior d'educació infantil i el cicle formatiu de grau superior d'integració social.